El Festival Riu Bombori de l'Espluga de Francolí arriba a la seva desena edició aquest dissabte. La imatge del cartell, obra de Marc López, la protagonitza el cantautor espluguí Jordi Francolí, que va morir just ara fa 10 anys. Per això serà una edició especial del festival. Se'l recordaran diferents moments dels concerts al Jardí dels Francolins. Crec que la novetat és una mica aquest format de barrejar vídeos amb la música per recordar el Jordi, no? I de recuperar gent que fa molts anys que no venien, no? Alguns músics des de fa 10 anys no venien perquè el Riu Bombori era una mica més un concurs, que cridàvem ja formacions més emergents del territori, i aquest any sí que recuperem una mica més aquests grups de coneixença i de relació directa amb el Jordi. Pel que fa als grups i cantautors que hi actuaran, Sara Oriol, Carlos Trijueque, El Conjunt Variable, la ballenca Susannes, Meli Mató i els espluguins Tòlia i les Guineus. També Els Immobles, un grup juvenil del municipi. Enguany, a diferència dels últims cops, no se celebrarà el reconeixement Jordi Francolí, que donava l'oportunitat als conjunts gravar un tema a uns estudis professionals. L'organització justifica pel fet que és un any de record per Jordi Francolí amb un format més audiovisual.